Bé, breument, que efectivament anem ja fora de temps. Hem començat 700 anys enrere a Manllull. Esperàvem saber més dels mecanismes de creació neològica d'aquell moment. Joan Centenach ja ens ha desenganyat una mica de que no és clar que Ramon Llull fos ni l'iniciador de la literatura catalana i potser i molt menys del català científic. Per tant, per als copistes que hi ha hagut entremig. De tota manera, és evident que amb més de 260 obres escrites va haver d'afrontar molts reptes lingüístics, entre ells, esclar, el de la creació neològica. I també no hi ha dubte que si avui dia visqués Ramon Llull, utilitzaria el potencial de les xarxes socials per convèncer infidels i adaptaria el llenguatge tant com convingués a aquesta realitat, tal com de fet va fer quan va passar-se a una llengua vulgar per fer-se entendre millor entre el seu públic potencial, que de fet és allò que busquem en qualsevol acte de comunicació. Bé, després la Judit Freixa ens ha fet també una intervenció en dues parts, fa una mica de Dragon Khan, perquè la primera semblava que podia donar certa eufòria. Comentàvem que únicament un 30% de la neologia, no terminològica, sinó en general, eren manlleus i que el 70% restant era una creació pròpia, però després aprofundint-hi una mica més, aquest 70% de creació amb mecanismes propis, doncs es veia que hi havia molts calcs i un seguidisme del castellà. Igualment penso que cal aprofundir-hi més en això perquè pot dur a moltes reflexions diferents, veure fins a quin punt realment el castellà no està fent seguidisme de l'anglès i de fet no és només que una via intermèdia o fins i tot al revés, saber si a vegades hi ha neologismes que sorgeixen abans en català que no en castellà, que no sé si això ho sabem, i a partir d'aquí potser poder-ho decidir, o realment, com comentava un moment la Dolors, el problema no és tant un tema lingüístic, sinó un problema de transmissió de coneixement, un tema més profund dels nostres científics. En tot cas, hem quedat amb la idea positiva que el català és resilient i que, per tant, hem de pensar que ens en sortirem. Bé, llavors, en darrer lloc, la taula rodona ens ha permès conèixer diversos àmbits en què la creació denominativa no és un fet espontani, pot tenir una transcendència important. Helena Guardiola i Josep Aladi Baños s'han centrat en la rellevància que té l'ús dels epònims en la terminologia mèdica i tot i que molts ho consideren, els terminòlegs a vegades, un ús imprecís i que porta confusió en comparació amb l'ús de termes descriptius, la realitat és que és un dels recursos més utilitzats en la neologia mèdica. I també hem pogut constatar, en aquest àmbit sí, la gran importància de l'eponímia catalana, podríem contrastar ara amb aquest estudi que havia fet la Judit Freixa, i que realment això és el reflex d'una importància molt important de la medicina catalana. Bé, en el cas dels noms de marca hem vist aquesta voluntat de potenciar els atributs del concepte que ens interessen per mitjà del nom, encara que a vegades sigui d'una manera molt abstracta, com ens ha explicat en Jordi Garcia, i tot i que el nom no fa la cosa, és cert que hi pot ajudar molt, a vegades. Bé, finalment, l'Enric Gomà ens ha reportat un seguit de casos en què per motius eufemístics s'han modificat noms amb la intenció de modificar la percepció dels conceptes corresponents. Ell ha parlat de casos escatològics, també de casos per evitar blasfèmies, i ell pensava que els eufemismes potser més importants en aquest moment, que són aquells que busquen la correcció política, ell proposava, però, una coexistència dels eufemismes amb les formes utilitzades tradicionalment segons el registre en què s'utilitzessin. Bé, espero que la promesa que fèiem al principi d'acabar
la jornada sabent més coses del procés de creació terminològica s'hagi complert. També penso que potser ens ha generat algun dubte més, algun interrogant més, però això també és bo. Per tant, jo crec que en aquest sentit hem aconseguit el propòsit que volíem. I voldria acabar només agraint-vos a tots l'assistència, als ponents i autoritats la seva participació i de manera especial als equips tant de la Direcció General de Política Lingüística com del TARCAT que han vetllat per l'organització i desenvolupament de l'acte la seva feina. Desitjo que ens puguem tornar a veure d'aquí 2 anys en una nova edició dels Espais. Molt bé, gràcies.